Benvinguts i benvingudes a la plataforma de participació de Tiana. Per enregistrar-vos, només cal entrar al web decidim-tiana.diva.cat i clicar el botó Registra't. Una vegada aquí, per crear un compte i poder participar en els debats i donar suport a les propostes, heu d'anar omplint els camps que us demana. El nom i l'àlies seran visibles públicament. Heu d'afegir també e-mail i contrasenya. Per acabar el registre, heu de llegir i acceptar les condicions d'ús i clicar a Registra't. Rebreu un correu electrònic per confirmar la creació del compte. Un cop enregistrats o enregistrades, podeu clicar a l'apartat de processos. Trobareu la fitxa dels pressupostos participatius de Tiana. A la primera plana tindreu tota la informació que necessiteu saber sobre el procés i els seus criteris, és a dir, les regles del joc. Després podeu clicar la pestanya de pressupostos. Allà podeu seleccionar els vostres projectes preferits. Podeu donar suport a tantes propostes com vulgueu, fins a un màxim de 100.000 euros.